Per editar la bibliografia un cop generada, hauràs de fer clic sobre Add Edit Bibliography, com pots veure sobre una finestra on es mostra la teva biblioteca. Amb les fletxes pots incloure o treure referències de la teva bibliografia. D'aquesta manera ja tindràs editada la teva bibliografia. Per últim, recordar-te que des de Document Preferences pots canviar l'estil de citació amb el qual es presenta la teva bibliografia. Es modificarà l'estil tant de les cites com de la bibliografia final i ho farà de forma automàtica. Oi que sembla màgia?